En el capítol anterior... Va, primer pacient. Això ens ho ventilem en un matí. Endavant. Ui, quina mala cara! Sembla que hagi vist una bèstia espanyolista. Té mal de coll, possible amigdalitis. Doncs que no passi fred. Mocador de l'estelada... Sí. I cap a casa. Vinga. Amigos nativoamericanos, how. Mi nombre es Ser Ministro Sentado. Yo pedir disculpas por decir que Estados Unidos matar solo 4 indios. Por eso, yo bailar a continuación tradicional danza de disculpas. Ea, ea, ea. Sabeu que amb el que ens heu explicat podem calcular el temps que queda fins a assolir la independència? Voleu saber-ho? Sí, sí, és clar. És clar. M'esperava mesos, potser 3 anys a acabar la legislatura, però això... Tampoc és tant de temps. El temps just per ampliar la base. It may be quite simple, but now that it's done, I hope you don't mind, I hope you don't mind that I put down the words how wonderful life is while you're in the world. Coi, últimament em passo més temps aquí que a casa meva. Tranquil, Jordi. Ja veuràs com aquest cop ens faran cas. Una vegada fam tan cruenta ha d'entendre el cor del Tribunal Constitucional. Ja veuràs com aconseguirem que es desencallin els recursos que ens tenen segrestats. Bon dia. Portem els recursos als presos. Bueno... Día... Li porto els recursos dels... Què? Els recursos dels presos polítics? Quería... El que vull és que els desencallin! Usted... Vinga, va, que és per avui! Tranquilícese. Deixa'm fer, Elsa, que som molts anys aquí i ja m'ho conec. Gràcies, Pedro. Miri, aquí té els recursos que volem que considerin. No, no cal que em respongui, eh? Només necessito que ens segelli una còpia per tenir constància que els hem presentat a tràmit, aquí. Aquest pas arribarem abans a la independència que els recursos! Ah.
Té... Buenos días, Antonio. Te traigo más de lo mismo, otras 7 querellas contra los independentistas. ¿Eh? Aquí tienes, Jesús. ¿Eh? Luis. Pues eso es todo por hoy. Mañana más. ¿Por dónde íbamos? Companys, alguns presos polítics han decidit fer un pas molt valent. Una vaga de fam. No dubteu que aquest gest posarà l'Estat contra les cordes. Mierda. Esto se nos está yendo de las manos. Cerveza artesana con quinoa. Es que nadie va a parar esta locura. Una vaga de fam és un gest molt seriós. Des del govern hem de donar-li tot el suport sense caure en la banalització. És per això que presentem... el gran dejuni per la llibertat. Vine a passar un dia de no menjar gaire en solidaritat amb els nostres màrtirs, amb l'entrada de regal un got d'aigua i una bossa de patates. Patates fregides en un dejuni? A veure, tampoc es tracta de morir-nos de gana, eh? Però escolta'm, que seran patates light, eh? D'aquestes que no tenen gust a res, que sembla que estiguis menjant un cupó de l'11. Porta-hi tota la família, els nanos, la iaia, el gos... Un moment. Espera't, que encara no hem explicat el millor. Elsa? Hem construït un gran estómac gegant de cartró pedra perquè t'hi puguis ficar dins per torns. Participa-hi! Para. Però no creieu que això precisament és folcloritzar la protesta? No, home, un estómac de cartró pedra? No. Una vaga de fam és un gest extremadament seriós. Ara. De vegades tinc la sensació que si nosaltres haguéssim liderat els grans moviments de resistència de tota la història, la cosa hagués anat una mica diferent. Què va? Enfanta la Patrín! Lluís XVI ha matat el poble de Ghana. És el moment de tornar-li tot el dolor que ens ha causat. On el portarem? A la guillotina! Exacte, a la guillotina simbòlica. En lloc de ganiveta, hi cau un mirall. Perquè la monarquia es vegi reflectida al mirall i s'avergonyeixi de tot el que ens ha fet! Soldats! Les esperances de la gent que estima la llibertat recauen sobre vosaltres. Aquí fora us esperen milers de soldats nazis. Heu de ser implacables contra ells. Agafeu el vostre fusell i dispareu a l'aire. Que el món vegi clarament que nosaltres no som com ells. A l'aire? Volem disparar els nazis! No! No dispareu cap nazi! Ells estan buscant aquesta imatge. No els la donem! Estudiants, el nostre company que s'ha plantat davant dels tancs per denunciar la repressió del govern xinès és el model a seguir! És per això que ara nosaltres farem el mateix amb tota la contundència! Aneu passant de dos en dos. Va, un farà de tanc amb aquest barret, i l'altre serà l'estudiant. Us poseu cara a cara i anem canviant cada 5 minuts, eh? Va, que el món ens mira! Doncs aviam, sembla bé, tu. Potser sí que els nazis haurien guanyat la guerra, però al cap d'un temps segur que Estrasburg els fotria una bona cleca. President, jo crec que els esquerres tenen enveja perquè ells no fan cap vaga de fam. Tens raó, Elsa. Anem tu i jo a fer un vermut de mímica en suport als presos? Aquests ganxitos estan boníssims. Oh, sí, que bons. Me'n dones un? Oh, i tant. Els que vulgui. Sí que són bons, sí. Ui, em sembla que m'he tacat. No passa res. Quina vergonya. Aquests JxCat ho folcloritzen tot. És patètic. Ui, si ja és l'hora.
Bona nit, Oriol! Bona nit, diguem-ne. Bona nit, bons germans, Déu us doni un bon son, que la seva pau dolça davalli pel món. Bona nit. Avui se celebren 40 anys de la Constitució espanyola. La seva aparició va ser un dels moments històrics que van portar més alegria als espanyols després de les pel·lícules del Destape o l'anunci de Limones del Caribe, de fa. Però, a diferència d'un servidor, sembla que la Constitució no porta gaire bé això de la crisi dels 40. Lo peor de llegar a los 40 es que te empiezas a replantear muchas cosas. Me veo vieja, obsoleta... Me gustaría hacerme unos retoquillos, pero ni el PSOE ni el PP están por la labor. Así que he empezado a hacer ejercicio. Estoy pensando en hacer una media maratón, porque tal y como digo yo en el artículo 15, también tengo derecho a un poco de integridad física. Lo que pasa es que los años no perdonan, y tengo algunas partes que me chirrían un poco. Però aquesta no és l'única decisió que ha pres la Carta Magna per intentar afrontar la crisi dels 40. Está muy bien eso del derecho a una vivienda digna, pero mola mucho más eso de tener una Harley. Tengo derecho a sentirme joven. No es ningún delito, lo sabré yo. I aquest tampoc és l'únic esforç que està fent la Constitució per posar-se al dia. También me he bajado una aplicación de estas para conocer gente. El Legislatinder. Si en todo este tiempo nadie me ha metido mano salvo algún desliz. Que sigo virgen a los 40. Que soy la Constitución y no la Biblia. Susana. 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 Ay, señora Díaz, despierte, que lleva inconsciente desde el domingo. Ay, rebujito. Ah, tome. Ea. Ay. Ay. Ay, qué hostia electoral, mi alma, qué hostia electoral. Es como si me hubiera caído de la girarda y después en el suelo me hubieran atropellado los pasos de una cofradía de rinoceronte. Ay. ¿Ha pasado alguna cosa más desde el domingo? Bueno, hay un asuntillo un poco delicado. El Parlamento se nos ha llenado de mierda. Oye, pero eso no es culpa mía, eso es culpa de los catalanes. Lo llego a saber y le meto más caña. No me está entendiendo. Hablo de su mierda. Los papelillos de Chávez y Griñán, ¿sabes? Bueno, pues habrá que limpiar antes de que vengan otros, digo yo. No doy por sentado, ¿eh? Que me van a echar de la Junta, que no es tan fácil pactar con la ultraderecha. Oye, yo soy el primero que se muere por tocar poder, pero Manuel Valls no quiere que pactemos con... ellos. Dice que sería como pactar con Marine Le Pen. ¿Me estás diciendo que parezco una señora? No. ¿Y Gabacha? No. ¡Te parto la cara, imbécil! Tranquilos, no te preocupes. Se puede pactar con la ultraderecha, si no lo parece. Pero, ¿cómo? Hazme un fascista bonito con el que pueda pactar. Algunos no les pueden ver, no quedan bien para gobernar. Les llaman radicales y no lo son, no lo logro comprender. Compartimos el programa, casi todo el programa. Tienes razón, vamos Vox. No. Mejor abajo, ¿lo ves? No has de parecer, no han de saber. Haz que la prensa blanquee, que su programa es normal. Que ha sido solo una reacción por lo de Montse, Carolina y Jamal. Culpa tuya, nazi. Podría ser más grave. Tener que pactar con rojos que hacen tic-tac. Tic-tac, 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 tic-tac. Si te piden cosas como cerrar Canal Sur, hay que tener gran valor y a Juan y medio echar, vete a pastar. Si lo tengo cerca, tocar poder, dime qué hay que hacer.
Donald Fasti está bien guapo. Y Amanda. ¡Maricones! I després, Josep Lluís Núñez visita a Macià i Companys a Polònia. Ara el reconec! Vostè és el Francesc Macià! Sí, senyor! El president que porta el nom de la plaça on tinc 7 blocs de pisos, eh? Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Miri, la separació de poders és impossible. I parlant de punts en comú, crec que li espera una llarga travessia pel desert. Però, moi... D'aquí 15 dies s'haurà acabat dividir famílies i crear fractura social a Catalunya. Però digui-li alguna cosa, no? És que no em surt res, no ho entenc. A veure els reflexos. Que ja ha picat? Oh, enquestes que tan deu cuinats, digueu-me, qui serà presidenta de la Generalitat? Doncs segons les meves dades inflades, ho seràs tu, arrimada. Braç dret amunt, maneta hop-hop, cama esquerra amunt, ara fem volta sencera. A veure... No, no, sigui, no, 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 fatal! Quan senti que el Miquel l'anuncia, vostè surt a l'escenari. Gràcies. La veïna del tercer segona, el callista de José Montilla, Pere Navarro! El pare del Pere Navarro! Llibertat! Presos polítics! Ja està l'independentista despertant el fascismo. Xxt, no, no, ja està, Sancho. Dorme, dorme, tu descansa. Tu, que has decidit que aquesta causa no ho valia, que has preferit asseure't a criticar. Ara optes per mirar i menjar crispetes. Avui prediques la revolució, s'ho fa. Si la setmana passada coneixíem la història d'un pesquer espanyol que va rescatar més d'una desena de migrants a alta mar, aquesta setmana us descobrim la d'un altre vaixell que es dedica a rescatar un altre col·lectiu necessitat d'auxili, els còmics espanyols. Es tracta d'una de les embarcacions de l'ONG Open LOLs, que dona refugi als còmics que no poden actuar a Espanya. Saben aquel que diu que un falangista puede manifestarse en España, pero un cómico no puede hacer un chiste sobre Carrero Blanco? Gracias, Tito. Ha sido un viaje largo. Por suerte, nos han dado sopa caliente, mantas y todo lo que necesitábamos. ¿Sí? ¿Puedo? ¡Oh, qué gustazo! Fons de l'ONG afirmen que estan desbordats davant l'allau de casos de còmics que han de marxar. Ah, estem fent tot el que podem. Encara hi ha molta feina per fer. Queden molts còmics per rescatar. Has vist que et tinc aquí? Ah! Aquesta? Aquesta s'hauria pogut quedar allà. L'ONG ja està preparant una nova embarcació. En aquest cas, per acollir els andalusos que fugen de la regió després de l'entrada de la ultradreta al Parlament. El vaixell Open Box. ¡Hombre, Susana! ¿Qué haces tú por aquí? Te hacía encerrada en tu cuarto llorando y comiendo helado. Lo que me he comido son tus arrumacos con los independentistas. Perdona, guapa, pero fuiste tú quien estuvo ocultando las siglas del partido. Incluso cambiaste el rojo del PSOE por el verde. Sí, confiando que los ceporros que iban a votar a Vox se confundieran de papeleta. Ya, pero te olvidaste una cosa, que los votantes saben leer. ¿Y ahora qué, eh? ¿Me vas a sacrificar? ¿A mí?
que siempre he estado a tu lado sacándote de Ferraz, a tu lado desautorizándote, a tu lado dándote puñaladas traperas. ¿Ahora qué? ¿Eh? ¿Vas a acabar conmigo? No sé de dónde sacas esa idea. Bueno, porque desde hace 4 días que me sigue la senyora Fletcher. Oh, vaja, vaja. Sembla que s'ha escrit un fracàs electoral. Oh, sí. Aquí fa olor de cadàver polític. Repassem les pistes. Una hòstia electoral com a cap de llista. Una gestió discutible del cas dels ERES. Un possible pacte de les dretes per fer-la fora. Home, jo diria que li queda ben poc. A primera línea. Oye, todas esas pruebas también te sirven para el chulo playas este, ¿eh? Ah, es veritat. Inquietant. Estem davant d'una onada de casos la mar de sospitosos. Les víctimes s'agonitzen, però resisteixen a passar a l'altre barri. Un barri on no serien aforats. Oiga, señora Raruna, la dejo aquí con sus cosas de vieja chocha porque tengo un país que servir. ¿Vale? Però no pot ser. Oh, és la primera vegada que vaig a un lloc i no mor ningú. Calla. Les meves indagacions em porten a pensar que els xuixos de crema que em foto cada diumenge per esmorzar m'estan provocant una aturada cardiovascular. Vaja, vaja, vaja. I dice, no, però me gustaría verlas. I després hi ha aquell de... Saps què passa quan poses un ou al microones? Que t'enganxes l'altre amb la porta! Este no l'he entendido. Sí, home, que si poses un dels seus... Acton, què m'està passant? Adolfo, estás desapareciendo. Oye, ¿pero tú lo dejaste todo atado y bien atado? No vaig tenir temps. El búnker només hi tenia l'Eva i una pistola. I clar, l'Eva tenia ganes de parlar. Pues mal asunto, ¿eh? ¿No tienes a nadie que te recuerde al otro lado? Sí que hi ha partits d'ultradreta. Per Alemanya està prohibit fer apologia del nazisme. No pots fer la salutació feixista ni exhibir símbols nazis. A Espanya deu passar el mateix, no? Ay, este chiste sí que me ha gustado. En España yo todavía estoy muy presente. Si te limpias los mocos con la bandera, te imputan. Si pones urnas, te enchironan. En cambio, si haces una manifestación con el pollo a plena luz del día, lo que hacen es darte el carnet de Vox. Estoy en boca de todos, Adolfo. Soy la Rosalía del fascismo. Y espero que dure mucho. Mejor lo hago yo todo. Recuérdame en jornada electoral. Recuérdame con tu congestión nasal. Llevo muerto décadas y sigo estando aquí. Si os censuran el humor, os juzgan por un tuit. Recuérdame. Si denuncias agresión, recuérdame cuando no entren en prisión. España es una grande y libre y siempre lo será. Por mucho que haya exhumación, recuérdame. No ho entenc. Si Espanya és un país democràtic, ha d'haver condemnat el franquisme des de totes les posicions polítiques, no? Democràtico, dice. Adolfo, estás que te sales, ¿eh? Recuérdame si hay violencia policial. Recuérdame con esa cruz descomunal.
Si a tu abuelo muerto un día quieres encontrar, coge pico y pala, nadie aquí te va a ayudar. Recuérdame, Dios di la transición, recuérdame. Colando un borbón, cuando se hable de partidos a ilegalizar, pero jamás mi fundación. Recuérdame. Lilla, al centre de Polònia. No se sent res, tu. Però què és? Que estan fotent obres? No ho sé, noi. Toc, toc! Es pot passar? Josep Lluís Núñez! Què viurà aquí al costat? Bueno, sí, és que hi havia un solar, sin edificar, i m'estic fent una cosa petitona, no? Un adosado, amb quatre llambordins, per a cuando se llueva. Ei, quin pájaro, tu! El reconec! Vostè és el Francesc Macià! Sí, senyor! El president que porta el nom de la plaça on tinc 7 blocs de pisos. Va, és al revés, és la plaça que porta el meu nom. És veritat, que abans la plaça Francesc Macià es deia Caldo Sopero. Calvo, Calvo! Era Calvo. Bueno, escolti'm, jo no sé si era Calvo, aquest senyor, no? Jo també vaig ser president. President del Futbol Club Barcelona, a la seva millor època. Vam fitxar el Diego Armando Mercadona, i vam gestionar el segrest de l'Enrique Castro, en biquini, no? El Barça era conegut per tot arreu, Espanya, Europa, Mèxic. Miri, l'altre dia vam segrestar un nen que portava la samarreta al Futbol Club Barcelona. Però escolti, nosaltres vam ser presidents de la Generalitat. Això són paraules majors. Vostè és el Lluís Companys, senyor Companys. Mis respetos, Pobre. Que lo mataron los franquitos, Lo fumigaron. Em van afusellar. Sí. Sí, sí, sí. Això no es pot permetir, Això és motiu de ser, Indeseables, En fi, a mi també em van fusilar, Què diu ara? Sí, el Johan em va fer gastar milions d'euros en unes toies, imagini's, L'Escaig, el Kornejev, el Sánchez Jara, la Monique. Se'm va dir que seria un Dream Team 2. Bueno, si ho penses bé, també és veritat, no? Perquè encara somio. Tinc peladilles! Va, tranquil, home, tranquil. Que aquí tot està bé. Aquí estem la mar de bé. L'únic que hem de fer és asseure'ns i criticar els de baix. Perfecte, perquè això és el que feia jo quan m'anava a la porta. La porta d'emissió! La porta d'emissió! Serem molt bons veïns, Clar que sí. Això és un terreny no urbanitzable. Senyor Núñez, no té els permisos. No, no. S'equivoca, Jo soy el portero. Voleu que fem uns sanguis? Kizir, per favor, demano. Gravíssim, Des del govern ens prenem molt seriosament la vaga de fam dels nostres polítics. És per això que hem pensat una mesura de suport excepcional. Buidar la màquina de vending de la Generalitat. Patates, fora. Cacauets, a prendre pel sac. Les begudes també, que tenen molt sucre. Doncs ja està. La màquina de vending solidària amb els presos. Potser no ens traurà la gana. Però què alimenta més que l'anhel de llibertat? Senyora Artadi, es pot saber d'on han sortit els diners per buidar la màquina?